Saludos a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo al canal. Con Riola y con comentaba. Te queremos a nuestra jungla volviendo a morir. Que diga, aquí podemos ver a nuestra jungla. Obviamente, sí, no sé chico. qué faré quack, tío. Nos encontramos en Pato Juego Va. Va a faltar con Pauete, Cacahuete, Martiki, Listen Feeder, bueno, Jordi. Ya, Vale, sin Feeder, es veritat. Hòstia. Vale, a veure si ho puc fer. Martí al Mega Attack. I pots volar, és el millor volar també. Perquè el Roger no vola. Només amortigua la caiguda, tio. Oh, tio, m'he baixat. la cara super seria. Ja. Vago. OMG. Va, ja no me'n recordo què era. Oh, aquestes no m'agraden. Uf, és molt guarro aquest mapa. M'he suïcidat. Toma! Joder, No he fet res. no sé ni què ha passat. És que jo no sé quin joc. Merda. És que no sé quin joc. No porto casco ni res. Què és això? No sé, és nou. No. Ui! Mierda, tio. S'han destingut, Estava mirant que era la caixa. Ja, no sé què és l'únic que veig. Ai, no pare que és... Ah, però es pot anar, vale. Només hi ha això? Em fa por aquesta caixa. És Hi ha molt- regals allà. Ah, ja sé el que és, ja sé el que fa. Us heu de posar a sobre, poseu-vos a sobre. És com un botó. Tipo Mario. Ah, que són bombes. no! Ala, m'he cremat! Oh! Li ha costat! Li ha costat! Li ha Què fotre, costat no? al Martí! Ole. No. Aquest mapa és Oh, la Dios. No! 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 Què dius? Hola, què dius? Però com... Com ha sobreviscut? Aquest té trampa. Ah, però què... Oh! No! No! No, cabrón! Pensava que t'havies mort per rato. Ai. Ah, tio, jo no vull un arcabús d'estos. Ah! Oh. Què és això? Oh, Hi ha un llibre! és allò que et converteix en l'altre. Joder. És allò que es converteix en Ahora l'altre. si guanyo jo, guanya el Martí. Sí! Por Sí! fastidiar-me te jodes. Ai, merda! No! Volia pillar la motosierra. Uf, la motosierra, tio. Merda! Això va. No sé què he fet. Aquesta és una merda. Ha sortit volant! A la floreta, Martí, pilla la floreta. Pilla la floreta de l'esquerra. No. Havies de pillar la floreta, tio. Què No floreta? fa res. És una floreta que pots... Oh, el azúcar. Cojones, se ha disparado al revés. No. Hi ha plàtans, hi ha plàtans. Oh! Uf. Oh, merda. Vale. No me'n recordava que l'havia activat, tio. Que lamentable. Oh! Eh? Oh! S'ha suïcidat! El Pau s'ha entiendo. suïcidat, tio. Oh! Ah! Travessa paret. Ai. Oh. Me trago per aquest mapa. No, tio. No. No. Ai. Oh, Dios, ahí és el... Toma! No em volia Ja? pillar, tio. Oh! Sí!
sí. Eso me encanta, eso del fuck. Uf. Ah, ya está. Dios, pero qué cojones. Ay. Ah, me he suicidado, lol. ¡Oh! Madre. Ay. No. ¡Oh! ¡No! ¡Ah! Me pega corriendo. No. Mierda. No. Madre. A ver cómo queda la cosa. Oh. Aquest mapa no l'entenc. Ah, vale, ja l'entenc. Merda. Ay, los pinchos. Em queda munició. No. Ai, que se suïcida l'home aquest. Va. Es más difícil. Què dius? Tomar por culo ya. S'ha suïcidat el Jordi o encara està viu? No, me he suicidado. Dios! S'ha suïcidat! La corro del rato. Merda, té l'hatxa, tio. Uf, és que el tio del martell em fa una por. Oh! Skill. No. Me podria salvat. No em pagueu. No em pagueu. Això és! Sí, pots volar, per això em podria salvat, però se m'encanta. No, em queda. Aquesta sí que està bé. La floreta, mira! No! La floreta! És una de Juan Bar, tio. LOL. La meva mina. Ah, I l'altra! Ah, no peta? ¡Ay, tiró un foc! qué ¡Tiró un cabrón. foc! Y no sabía lo que era, tío. Ya está. És una... No, tío. No, tío. ¿Cómo es pillo eso, vale? Va. Dios, s'ha suïcidat! ¿Cómo? ¡Ah, que me ha matado la espasa! Sí, perquè Sí, m'ha què ¿Qué coño rebotat. es esto? M'ha rebotat. Si la tires, palma també. Ui, lo del rappel no. ¿Qué? He matat algú? Diría que me he matat jo amb la meva. No sé com va, el rapper. Que s'ha de picar. Oh, sí. Gràcies. La mina. Lamentable. Buah, que esto es la polla. What? No, que no tinc balas. No. No me mola. Ah, tío. Aquesta és la meva. Jope. Jo estic a prop. Merda. Uix. Ah, no, Oh. no, Uix. no. Ah. No! Estat em saltant. Oh! Ah. Tío. Aquí... Martí, tindrem un duel interessant. Oh, Dios.
¿Dónde está la munición? No. ¡Ay, qué no, no, no! Es que... ¿Dónde munición? Dios, no queda. Es que se ha cargado. ¡Oh! Oh. Mierda. ¡Yeah! ¿Qué, tío? Madre mía, la otra. Mierda. ¡Oh! Le hay una puta mierda. Qué puto. Dios, se le asusta el número de aquest. F0, tío, qué triste. A ver, muy bueno el Jordi. Mira, mira. Atenció, Jordi. Atent- Dios. Oh. Oh. Ya está. Los fans de la grada. Espera, ¿tú qué agafar? Ah, me he agafado el tubo. Ah, el trofeo, tío. Tío. Devuélvemelo.